Què hi ha darrere d'un silenci? Paraules que no poden sortir. Timidesa, por, indecisió. O algú que necessita ajuda. A l'Associació de la Tartamudesa de Catalunya fem camí cap a una vida plena, compartint experiències i activitats. Et volem conèixer. Contacta amb atcat.org. 22 d'octubre, Dia Internacional del Coneixement de la Tartamudesa. Què hi ha darrere d'un silenci? Paraules que no poden sortir. Timidesa, por, indecisió. O algú que necessita ajuda. A l'Associació de la Tartamudesa de Catalunya fem camí cap a una vida plena, compartint experiències i activitats. Et volem conèixer. Contacta amb atcat.org. 22 d'octubre, Dia Internacional del Coneixement de la Tartamudesa. Bé, bon dia a tothom. Els que no em coneixeu, soc el Josep Sansalvador, president d'ATCAT, i com que avui és el nostre dia, per això us hem convidat a aquest espai. És el dia 22 d'octubre, el Dia Internacional del Coneixement de la Tartamudesa. Primer de tot, volíem donar des de la Junta d'ATCAT l'agraïment a totes les personalitats assistents i sobretot a les entitats i associacions que estan aquí representades, com per exemple el Col·legi de Logopedes de Catalunya, el senyor Jordi Boronat amb l'associació de Tinnitus, els socis i simpatitzants d'ATCAT, de l'associació, i els amics de l'Acció Gavin del monestir de les Avellanes, i de més persones assistents. I, com no, amb el Jordi Clapés, que ens parlarà d'aquí uns minutets, i de l'Anna Bagó, que també ens dirà unes coses força interessants. Personalment també us vull agrair l'haver vingut en un dia tan bonic com avui, amb aquesta pluja, suposo que encara deu estar plovent, no ho sé, jo he vingut a 2 cops de 10 i ja estava plovent. És un dia per a gaudir d'aquesta pluja i us agraeixo que estigueu aquí. Sense més pèrdues de temps, ja li dono la paraula amb el Jordi Clapés, que ens explicarà tota la seva experiència de què farà, per què ho vol fer i com seria ficat aquesta cosa al cap. El micro és teu. Josep, perdona, has exposat la falca? No. Posem ja la falca perquè avui, si durant el dia podeu escoltar tant de l'emissora Flash FM com Flashback, sortirà al llarg del dia una falca. Què hi ha darrere d'un silenci? Paraules que no poden sortir. Timidesa, por, indecisió. O algú que necessita ajuda. A l'Associació de la Tartamudesa de Catalunya fem camí cap a una vida plena, compartint experiències i activitats. Et volem conèixer. Contacta amb atcat.org. 22 d'octubre, Dia Internacional del Coneixement de la Tartamudesa. Aquesta falca és la que sortirà durant el dia d'avui, durant aquestes dues emissores, Flash FM i Flashback. Esperem que almenys algú li faci servei aquesta informació i serveixi per a que alguna persona que es pugui sentir sola, com ens hem sentit la majoria de persones que tartamudegem, deixi de sentir-se sola. Per aquest motiu ho fem. Bon dia a tots. El primer cop que em renovo el micro, Moltes gràcies per venir. Bé, el viatge que faré va començar quan tenia 18 anys, que vaig somiar amb fer una volta al món en solitari, sense escales. Per fer aquest viatge es necessiten 3 coses. Primer, els coneixements, per la qual vaig anar al col·legi a estudiar, soc patró d'altura de la Marina Mercant. Després es necessita l'experiència, vaig començar a navegar, i la tercera vegada que vaig fer l'Atlàntic, la tornada va ser quan em vaig veure capaç de fer aquest viatge jo sol. Després la tercera cosa que necessita, i la cosa més important, que és el vaixell. Entre les dues fotos han passat 9 anys. Són el temps que fa ara que estem restaurant el vaixell. Ara el vaixell, que està a Mataró, que és tal com es veu ara, només em queda muntar una cosa del timó i anirà a l'aigua, esperem que 15 dies, 3 setmanes més, perquè jo no puc més. Tants anys, el vaixell fa 9 anys que no flota. I bé, ja falta poquet. A partir d'aquí ens anem a navegar.
Sortiré des del Masnou, que està aquí molt a prop. Sortiré de Masnou perquè és el poble que va néixer com a navegant, tot i que jo sigui de Castellar del Vallès. Hem de sortir a l'estiu. Aquest viatge a la volta al món s'ha de comptar al revés. És a dir, per estar a Sud-amèrica entre desembre i gener, hem de sortir d'aquí a l'estiu. No hi ha un dia fixe ni res, segurament serà al juliol, principis d'agost, una cosa així. La pregunta, potser, quan serà la sortida? Encara no ho sé. Després de 10 anys que fa que estic amb el projecte, l'any que ve, com a molt potser l'altre, ja ho veurem. Bé, sortirem des d'aquí amb nou. Al sortir l'estiu, aquí al Mediterrani a l'estiu no hi ha vent. És a dir, que farem tota la baixada al motor. Si intentéssim anar a vela des de Masnou fins a l'Estret de Gibraltar al juliol a vela, ens hi podríem estar-hi 2 mesos o 3. Llavors continuem baixant. Baixem lluny de la costa i a partir d'aquí ja veurem dofins. Dofins n'hi ha per tot arreu, però generalment aquí és on ja n'hi ha més, com per exemple aquests. Això és una mola de dofins. Els antics grecs es pensaven que els dofins eren les ànimes dels mariners morts ofegats en el mar i per això no els pescaven els dofins. Va ser Alexandre el Gran que va agafar un i va enviar al seu tutor Aristòtil i va ser Aristòtil qui va descobrir que els dofins són mamífers i no pas un peix. Per què us he posat aquesta foto aquí? Doncs mireu, a dia d'avui hi ha 7 rescats reals de dofins salvatges a persones amb problemes en el mar. N'hi ha 7. Si voleu després pensar que a la conferència us en dic 2. Avui en dia hi ha altres dofins que estan demanant auxili i són els dofins que estan en els zoos i aquàriums. I aquesta gent són les que s'estan preocupant per treure tots els dofins que tenim als aquàriums. A més, és molt estrany que aquí a Espanya hi ha més dofins dins d'una piscina que tots els que hi ha en tots els zoos d'Europa. A més, ara encara hi ha Canàries que volen fer un d'enorme i aquesta gent està collant i apretant per treure dofins i orques de dins d'una piscina perquè no es parla al seu lloc. Arribem a l'Estret de Gibraltar. Aquí ara, des d'aquesta foto, evidentment, no es veu, però us puc assegurar que al passar d'aquí i al sortir per la porta, a partir d'aquí canvia el vent, canvia el mar, canvien les onades, canvia el color de l'aire i tot, canvia tot. Diguem-ne que és un altre món. Aleshores, els romans, això, en deien les columnes d'Hèrcules. Suposa que Hèrcules va separar el mar, no? Mireu. Això és l'estàtua de Pompei que hi ha al Palazzo di Spada a Roma. Pompei era l'enemic d'en Cèsar. Per què he posat aquesta foto aquí? Aquesta estàtua és del segle I abans de Crist. El que té Pompei aquí a la mà és la bola del món. Els romans tenien molt clar que la Terra era rodona. Què va passar després? Va passar 1.500 anys fins que la gent s'hi pensés en això, que la Terra era rodona. Llavors, sortirem de l'Estret de Gibraltar i anirem avall fins a l'Equador. Nosaltres hem d'anar cap a Sud-àfrica, però per anar cap a Sud-àfrica hem d'anar cap a Brasil, per l'anticicló de Santa Helena que hi ha aquí, és pel vent. Aleshores, sortirem d'aquí, passarem entremig de Canàries, tirarem avall, passarem entremig de les Azores, tirarem avall i llavors farem com si anéssim cap al Caribe i baixarem aquí en recte, entre els 25 graus i 27 graus de la longitud, que és la porta de l'Atlàntic. Es pot passar més cap a la dreta, més cap a l'esquerra? Sí, però el temps és molt inestable i és perillós pel vaixell. Hem arribat aquí i aquí hi ha una cosa que no hem vist. Aquí sota hi ha una illa de plàstic enfonsada, enorme, que és per l'efecte de les corrents i per tots els plàstics que estan volant en el món. Aleshores, històricament, el que va passant aquí és que quan els europeus, a partir del 1500, van començar a anar a les Amèriques, en aquest tros d'aquí es quedaven sense vent. El primer que feien era tirar els cavalls per la borda. Llavors, en aquest tros d'aquí es diu la latitud dels cavalls. A més, és molt trist perquè hi ha diaris de navegació que els capitans expliquen que llançaven els cavalls per la borda i els cavalls intentaven seguir el vaixell. Què passava? En aquella època tenien els cavalls com a màquines, els animals com a màquines. Avui en dia
passa el mateix. Els cavalls, la producció d'animals i també molts gossos. Doncs hi ha gent que es preocupa ara avui en dia que hi hagi cavalls amb problemes i que estiguin més bé. Gent com la senyora Leonor, que té un refugi de cavalls a Manresa, i gent com el de Galgos, que el Galgos és un gos que han fet servir sempre com una màquina, els tenen sigut utilitzats. Ja veieu que van passant els anys, el temps, i l'home continua igual. Arribem a l'Equador i estem a l'Àntic Sud. A partir d'aquí hi ha una cosa que s'ha d'estar a l'hemisferi sud, i és que el que deixem a l'Equador ens canvia l'univers. És a dir, el que veiem és el tros d'hemisferi d'univers que no veiem des d'aquí dalt. Què passa? Canvien els estels, de cop i volta no coneixem res, i una cosa molt curiosa de l'hemisferi sud és que la lluna diu la veritat. Què vol dir això? En aquest hemisferi, quan la lluna fa un C, vol dir que decreix. Quan fa una D, vol dir que creix. A l'hemisferi sud és al revés. Quan la lluna fa una C, és que creix. I és perquè l'estem mirant així al revés. Aleshores, nosaltres estarem aquí i hem d'anar cap a Sud-àfrica. Fem la volta així i comencem a anar cap aquí. Els europeus, quan van arribar aquí a Sud-àfrica, el primer que van fer va ser començar a trinxar els boiximans. Els boiximans, que és una ètnia que són els pigmeus que dèiem abans, que això ja no es diu. Llavors els tenien com a bestioles i la veritat és que donaven una moneda a la gent que en matés un. En aquell moment no hi havia cap diferència entre matar un lleó o un lleopard i matar un boiximà. Era una molèstia. La història de l'home ha anat així. Aquí, que sapigueu que hem tornat a passar per damunt d'una illa enfonsada de plàstic, que està aquí sota. En teníem una a dalt i ara en tenim una altra aquí sota. Molt bé. Jo a la costa no la veuré, però bé. Anem cap aquí a l'Àfrica. Mireu. Aquesta foto és d'un lleó que està al Namib. El desert del Namib és el desert més antic del món. Sembla estrany que hi hagi un lleó en un desert aquí a la platja, però realment el lleó està a casa seva. Mireu. Aquest és un lleó que es diu Solo. És un lleó que vaig conèixer a Alacant, hi ha un refugi d'animals perillosos. I aquest lleó està sord i sec perquè el van comprar i el tenien a una discoteca perquè els clients hi fessin fotos i van trinxar l'animal. El refugi de rescat d'animals se'n va enterar, amb la Guàrdia Civil el van anar a buscar i en aquest refugi, com altres lleons com aquest, tot això està passant perquè aquí a Espanya és legal comprar-se un lleó. Comprar-se un lleó, comprar-se un tigre, una cosa d'aquestes. Cosa que això, al cap de temps, hem de mirar entre tots aviam si podem canviar les lleis perquè no tornin a passar aquestes coses. A més, recuperar un lleó i enviar-lo a l'Àfrica són 6.000 euros. No té sentit que hi hagi gent salvant els lleons i mentrestant rics aquí a Espanya que se'n comprin un per tenir-lo pel servei de casa. Bé, sigui una vegada. Hem de dir que el cap, jo terra no la veuré, quasi bé mai. El més segur de la navegació és anar lluny, especialment en aquest cap. En aquest cap s'ajunten 3 corrents. La que baixa de l'Atlàntic, la que baixa de l'Índic i la general, que és aquesta d'aquí que fa tota la volta al món per l'hemisferi sud. Aquí, quan ja diem a la mar, és molt més perillós això que el Cabo de Hornos. És per la confluència de les 3 corrents. Nosaltres passarem lluny i anirem rumb est. Llavors, farem des d'aquí i anem en direcció cap a Austràlia. En aquesta part, aquí, hi ha una frontera de vent. En els oceans, les fronteres ho marca el vent per la latitud. Aquí estem en els 40 graus de latitud sur, i aquests 40 graus es diuen los 40 rugientes. Ja amb el nom us podeu imaginar quin tipus de vent hi ha aquí. El que farem nosaltres és anar una mica per damunt d'això, agafant vent, i anirem en direcció a Austràlia, que tampoc la veurem. Aleshores, farem així, passarem pel sud a Tasmània, i a Tasmània què va passar? El mateix que a Sud-àfrica, però aquí sí que els van extingir tots. Tots els indígenes autòctons que vivien a Tasmània, al segle XIX, els van matar tots. Per què us explico aquestes coses? Perquè abans era normal. A ningú li interessava què passava allà. Avui en dia tenim altres tipus de guerres i la gent també. Cadascú va a la seva, és el que ha de fer, Aleshores, estem aquí
I això és un tauró blanc. Quan jo era petit, a casa meva hi havia una enciclopèdia que deia que els taurons blancs no saltaven de l'aigua. Era perquè el biòleg que va fer l'enciclopèdia no havia vist mai un tauró saltant a l'aigua. Us he posat aquesta foto perquè en aquestes aigües hi ha de taurons. I aleshores, l'explicació que us vull fer és que en el mar, si naveguem i tenim un problema en el vaixell sota l'aigua, perquè hem enganxat una red, perquè hem enganxat un cap o perquè hem de mirar el vaixell per el que sigui, ningú es tira a l'aigua de cop. Mai, ningú. El que s'ha de fer és, ens posem el traje neoprè, agafem les eines, el ganivet, el que sigui, i les ulleres. I sense fer soroll ni una esquitxada de res, baixem lentament, mirem el vaixell, tornem a pujar i seguim. Per què? Perquè al mig de l'oceà, si ens tirem, aquests taurons van pel fons tota l'estona. Qualsevol xofs vol dir que ja tenen l'esmorzar o el sopar, segons l'hora que sigui. I seguirem. Aleshores, el Pacífic Sud, l'oceà més gran del món. La distància més llarga que hi ha entre terres. La part del viatge que no veuré que em sembla greu és Nova Zelanda. És de les parts que sí que m'agradaria acostar-me ni que sigui per fer una foto. Però com que primer és la seguretat i la navegació, passarem pel sud i tirarem cap al Cap de Llaunes. Abans us parlava de les fronteres dels vents per les latituds. Molt bé. Abans aquí estaven los 40 rugientes. Si a partir de que anem tirant cap baix al cap, són los 40 rugientes, los 50 preparadores i los 60 aullantes. Tots aquests noms vol dir que va pujar la intensitat del vent i, per tant, l'alçada de les onades. A més, quan hi ha tant de vent general, si hi ha un temporal dels forts, tot això es multiplica més. I ara faré un incís que no volia fer, perquè la gent es veia molt amb això dels temporals. Els temporals no passa res. Si un té els coneixements, sap el que ha de fer i el vaixell està com ha d'estar, passa el temporal. És molt cansat, fa molta por, dura uns quants dies, però no ha de passar res. Aleshores, nosaltres anirem tirant cap aquí i ens acostarem al cap. Aquí al cap, ja fa dies que vaig explicar que jo no passaré al Cabo de Hornos, que és com es diu aquest cap, que de fet no és un cap, sinó que és millor. Us explico que jo passaré al Mar de Oces. El primer europeu que va passar per aquí al sud va ser un espanyol que de fet no va fer-ho expressament. Va agafar un temporal, el temporal el va enviar aquí al darrere i ell solet va tornar cap a casa. 50 anys després van passar els anglesos i 50 anys després van passar els holandesos, que van ser els que els van posar el nom en aquest cap. L'últim genocidi que us diré és que els europeus, quan es van establir aquí, també van extingir tota la raça autòctona d'índios patagones que hi havia aquí al sud. L'home va trinxant tot. Us volia explicar d'aquí una cosa molt curta, i és l'enigma de Magallanes. Si sabeu, aquí al sud del cap hi ha el cap i l'estret de Magallanes que tothom coneix, no? Bé, l'enigma de Magallanes, que és molt senzill d'entendre, és que al principi del segle XVI, i del 1500 i poc, l'expedició de Magallanes va sortir d'Espanya, van parar a Canàries, van segrestar a un pagès que hi havia allà, el van a buscar, el van ficar dins del vaixell i llavors se'n van anar cap a Sud-amèrica. Van arribar aquí a Sud-amèrica i el Magallanes els va tenir a tots més d'un any entrant bahia per bahia, riu per riu, cala per cala, buscant el cuidar l'estret de Magallanes. Més d'un any, fins que el van trobar. Van trobar i van passar l'estret. La pregunta és, si ningú havia passat per aquí abans, el senyor Magallanes, com dimonis, sabia que aquí hi havia un estret. A més, és molt més perillós passar per un estret que no fer la volta al cap. Ha quedat així. Nosaltres anirem per aquí al sud i ja veurem quina sort tenim, que si haig de passar per aquí de nit amb mal temps que puc fer una foto o el puc passar de dia amb tranquil·litat i fer com un amic meu que l'ha fet 2 cops perquè feia tan bon dia que el va fer una vegada, va tirar enrere i el va tornar a passar. Jo això no crec que ho faci, Molt bé. Hem passat al cap i tirarem amunt. A la que tirem amunt aquí, això són les Illes Malvines. Les Illes Malvines les haurem de deixar a estribord, però si hi ha un avís de mala mar o el que sigui, les deixarem pel cantó de labor i passarem per aquí al darrere. I a partir d'aquí sí que anem tirant amunt.
si hem de vigilar aquí, davant de tota la costa argentina, hi ha un vent que es diu Papampero, que és un vent que comença als Andes, baixa a la muntanya, s'accelera, fa tota la plana de la Pampa i quan arriba al mar, arriba a l'oceà i arriba molt lluny. De fet, hi ha hagut velers que quan els ha entrat aquest vent han fet la voltereta del cop de vent. És l'única cosa aquí que l'haurem de vigilar. Anirem tirant amunt, ens anirem per davant de la costa de Brasil. En aquest viatge, si tinc el moment d'habilitat mental, seran aquí perquè ja m'ho conec una mica a Brasil. Però això no passarà, No. Llavors, anirem tirant amunt. T'hi diré una cosa. Sabeu per què es diu Rio de Janeiro, la ciutat? Els europeus, els portuguesos, quan van arribar aquí, ells van arribar aquí al nord i van començar a baixar. Què els va passar? Que com que no tenien nom res, ells posaven noms a totes les coses que veien, a tota la costa, a les cartes de navegació. Quan van arribar a Rio de Janeiro ja estaven avorrits i cansats i sense imaginació. Aleshores, el primer oficial va agafar el capità del vaixell i li va dir «Bueno, com li diem això?» I el capità va dir «Aviam, això és un riu, no?» Que no ho és, que és una baia. Ells pensaven que era un riu. «Això és un riu, no?» Doncs riu. A quin mes estem? Al gener. Doncs ja està, Rio de Janeiro. S'ha acabat. I per això es diu així la ciutat. Sí, doncs ja arribem. Llavors nosaltres seguirem amunt, així, i ja arribarem a l'Equador. A l'Equador, quan hi arribem, primer veurem un estel just a la ratlla de l'horitzó i a mesura que anem tirant a nord, aquest estel comença a anar amunt. Aquest estel és l'estrella polar. És un estel que per mi és molt important. A part de com a referència, com a navegant i com a muntanyista, encara que no sigui geogràficament exacte, per mi, sota de l'estrella polar hi ha la casa dels meus avis. Jo fa molts anys que per mi anar al nord és anar cap a casa meva. I a la vegada que els meus avis heu de saber que l'estrella polar ja no existeix. Ja no hi és com a estel. El que veiem és la llum que encara ens arriba. La polar, com a estel, ja no existeix. Ja va explotar. De fet, han comptat que deu fer entre 4 i 500 anys. Una cosa així. I clar, és el que pensa. I jo, amb la polar, de la mateixa manera que no hi és, però sí que la veiem, jo, els meus avis ja no hi són, però els continuo veient. No. A partir d'aquí, anem amunt. La pujada de l'Atlàntic no és igual que la baixada. Nosaltres farem així, ens anirem de Cabo Verde, ni ho veurem, farem un arc així i durant aquest arc anirem a buscar l'estret de Gibraltar. Aleshores, fins aquí ja hem fet la volta al món. De fet, per mi, personalment, a la que surti l'Equador i vegi la polar a la ratlla, per mi ja hauré fet la volta. Aleshores, què és el que hem vist? Bé, hem vist que hi ha plàstic per tot arreu. Per tot arreu és porc. O sigui, això que està marcat aquí són les illes enfonsades de plàstic que hi ha a tots els oceans. Això que hi ha aquí és el plàstic en superfície de l'aigua. És el que hi ha al damunt. Aquesta foto del món, que el món està així, sabeu què vol dir? Què vol dir? Que el reciclatge ja no és una opció. No ho és. Mireu com està el món. Són coses que ningú veu. Llavors, què més hem vist? Hem vist que abans tractaven els animals com a màquines i que avui en dia també ho continuem fent. Ja hem vist que hi havia genocidis abans, que a la gent no li importava, i avui en dia continuen passant gràcies a gent de molts llocs del món i a la gent que ja ningú li importa. Però, gràcies a Déu, hi ha gent que sí que es preocupa. Nosaltres en el projecte tenim aquesta gent. Això són els refugis d'animals, les delfines i la fada en general, i després, com les ONGs, els Metges Sense Fronteres, el d'ACNUR i els UNICEF. Aquesta gent fa la seva feina. Això sí, el que necessiten és un gra de sorra de tothom, i prou, tampoc cal més. Cadascú té la seva feina, la seva vida i el seu destí. Però donar un gra de sorra per a aquesta gent, la veritat és que no és tan complicat. Nosaltres què farem? A Augusta hi haurà un petit carregament a bord, farem tota la volta al món i a l'arribar a casa, la càrrega es subestarà. Llavors, tota la recaptació
absolutament tota la recaptació, 3/4 parts seran per les ONGs i l'altra quarta part seran pels refugis d'animals. Sigui poc, sigui molt, és igual. Serà el nostre gra de sorra. Però clar, abans d'això hem d'arribar a casa, que encara no hem arribat a casa. Bueno, entrem pels Cats de Gibraltar. Això, si Déu vol, si hem sortit d'aquí al juliol i hem passat per Hornos entre desembre i gener, aquí hauríem d'estar entre febrer i març. És molt mal mes per entrar al Mediterrani. I el Mediterrani com es pensa que és un llac, i sí que ho és, però només a l'estiu i no tots els dies. Generalment a l'hivern i a la primavera és bastant difícil de navegar. A més, què ens passaran aquí? Que de cop i volta, després de fer 3 oceans, entraré per aquí i de cop i volta, trànsit, vaixells per tot arreu i pendent de la navegació. Jo personalment, què passarà? Nosaltres farem així, tirarem amunt, jo el que faré serà, m'acostaré a les illes, encendré el telèfon mòbil, trucaré al meu amic Alberto, que és el director del projecte, i llavors començaré a plorar, tant si és una estona, com una hora, com les que siguin, és igual, perquè haig de fer la trassetge mental. Podeu imaginar, després de 8 mesos sense parlar amb ningú, no puc arribar a casa i trobar-me tothom a la vegada. Així que, si de cas, 2 dies abans, trucaré a l'Alberto, ell ja m'explicarà com està tot, i després farem l'aterrissada. L'aterrissada, jo he avisat a la família, que la tinc aquí, i l'aterrissada serà molt fàcil. Si jo arribo net i afaitat, és que arribo bé, i si arribo amb la barba de nàufrag i fent fludor, és que he vingut fons. Però ja estarem a casa, i ja s'ha acabat el metge. Fins aquí. Per acabar, el més difícil, que és... Ara sí que puc treure el micro, Josep? Bueno, si vols. Bueno, el més difícil, entre cometes, no, sí, ho és explicar per què estic aquí jo avui i estic amb la gent d'ATCAT. Estic aquí per aquest nano. Aquest nen, quan tenia aquesta edat, es pensava que la tartamudesa seria un impediment per fer un tot de coses a la vida. La veritat és que no ho és. I si estic aquí és per explicar-li a la canalla i als nens que no és cap impediment. Pregunta, Ruemos. Tu, com estàs preparant? La veritat, fa tants anys que estic amb això que ja he tornat. Tinc el cervell que ja he tornat i ja sé les coses que faré després. Preparar-se pel viatge, la veritat, físicament no demana molt, però sí que sortiré d'aquí amb molta forma física perquè la resistència serà el meu segur de vida. Abans us parlava dels temporals, sense entrar en detalls, el problema dels temporals és que no es pot deixar anar la roda del govern del vaixell, el timó, i el pilot automàtic no pot aguantar. Què vol dir això? Que hem de portar el vaixell tota l'estona. I tota l'estona és tota l'estona. Jo en el temporal de l'Atlàntic Nord, que em vaig desvirgar, no dic de malament, que vaig agafar un de molt gros, vaig estar 3 dies, com aquell qui diu, enganxat a la roda del vaixell, agafant les onades una per una, perquè si no les agafes bé, la que ve al darrere és la que t'enfonsa. A nivell ja mental, la gent té problemes amb estar sol. Jo la veritat és que tinc el problema al revés. Jo m'agrada més estar sol que altra cosa. Fa molts anys que vaig a la muntanya sol i navegant, la veritat, el que tampoc sé és com estaré després d'estar 4 mesos sense parlar amb ningú. Fins que no passi per aquí no ho sabré. Però diguem que la part mental i això és la que menys em preocupa. Sí. Igualment, com li vaig explicar aquí a la senyora professora de Tamil Fornés del curs del dissabte passat, a nivell mental, el que em salvaran a mi, entre cometes, serà el ioga i la meditació. El ioga, perquè jo dins del vaixell, per més que treballi amb els braços i això, no es camina, hi ha un munt de músculs del cos que ens fan servir. Aleshores, el ioga serà el que em farà fer anar tot el cos. I la meditació és perquè em centri
i no perdi el cap. De fet, si torno com una cabra és que no ha funcionat el mindfulness. O que no ho he fet bé. Sí. Per què l'hivern l'hemisferi sud? Perquè és l'estiu austral. Com que és l'hemisferi sud, el que nosaltres aquí tenim a l'estiu, que és quan fa més bo, a l'hemisferi sud, l'estiu és entre desembre i gener. I és perquè això aquí és molt complicat, perquè durant la resta de l'any pel Cabo de Hornos no s'hi pot passar de cap de les maneres. No hi passa ni un vaixell de guerra, és impossible. Estem parlant, que en dies de mala mar, estem parlant d'onades de 20-25 km en amunt. Aquestes onades jo no vull ni veure-les ni res. En el cas que fes una cosa així, la primera onada sí que la baixaria, però la segona ja no podria, ja no hi seria. Escolta, Sí. si has d'estar 8 mesos, com tens prevista l'alimentació? Sense tocar terra. Sí. La veritat, el viatge, si va tot normal i correcte i això, jo estaré entre 6 i 8 mesos. Igualment per seguretat, portaré a menjar per 10 mesos, per si tinc problemes. I beure l'aigua? Sí. L'aigua l'aniré fent a una màquina, però és una aigua que és pura, igualment sí que es duré un tou de popolles així, per anar, bueno, per tenir aigua bona. Però l'aniré fent, faré un entremig. Després tot el menjar és... Hola, què tal? Llavors, això del menjar, evidentment, tothom de llaunes i pots i conserves, llavors tothom té la seva dieta ideal, i fa molts anys que navego, sempre menjo el mateix. Al final és arròs, pasta o patates, i a l'hora de sopar, carn amb llauna, verdures amb llauna i coses així. I el que va molt bé, que recomano a tothom, és el d'esmorzar cibada. Va molt bé, jo és el que faig tots els dies i a més en el mar. La cibada va molt bé. És el que menjaré. I ara que diu això, i que estem en petit comitè, és molt lleig per dir jo. Jo, a la volta al món, els rècords i aquestes coses no m'interessen res, però sí que hi ha un rècord que m'agradaria fer. Jo fa 15 anys que navego i no he pescat mai. No penso pescar en tot el viatge, excepte la condició que m'hagi de... Si m'haig de posar malalt. Si m'haig de posar malalt, llavors sí que agafaré el peix fresc. Però si no, estaré tot el viatge fent jardinats a la cuina i segurament a partir del quart 5 mes hauré de començar a agafar pastilles amb vitamines. Però faré tot el possible per no pescar. Primer, perquè no he pescat mai i no m'agrada. Pescar tenint menjar a bord és una tonteria. La gent pesca generalment perquè estan avorrits, no? I després de tot el que us he explicat, jo no puc fer el viatge amb tot això i pescar. El que passa és que la gent encara no diferencia... Bueno, la gent té diferents, un ocellet que no pas un peix. Tothom es mira els peixos com si fos una altra cosa. I la veritat és que no hi ha cap tipus de diferència entre un peix i un colom. I és per això que no pesco. Ignasi? No. Res? Expliques simbòlicament qui t'acompanya a la universitat? Simbòlicament? No emocionalment, les persones que formen part del vaixell. La veritat, abans us deia això d'estar sol i anar sol i tot això, jo la veritat mai m'he sentit sol quan ho estic. Realment és al revés, quan estic amb més gent que em sento sola. La veritat, aquest viatge, com heu vist, és per compartir i jo sé que estaré a bord del vaixell i amb mi hi sereu tots. A part de la família i els amics, que és evident, hi haurà tota la gent que també hi sereu, com ara vosaltres i el que. No et fa por el tema de... Jo és que faria moltes preguntes. No et fa por el tema de... Jo és que tinc pànic en els taurons. M'has dit que s'aixequen ara i sí, el pànic és absolut. No et fa por que t'acabin de caure? Què pots fer tu davant d'això? No m'ha atacat. No t'ha atacat? No, hi ha un problema pitjor. El problema que tenim quan sortim a navegar és les balenes, que són molt maques, però és una bèstia. I això vol dir que, bueno, tenen dies dolents i hi ha vegades que ataquen els vaixells. A casa meva, a l'estudi que tinc un llibre que posa que no hi ha cap atac registrat
de balenes amb velers. I al costat enganxat hi tinc un altre llibre que hi ha una llista de velers que s'han enfonsat per culpa de les balenes. Generalment no és perquè la balena et vingui, que a vegades sí que passa, sinó que el que acostuma a passar és que a les nits les balenes també dormen i l'oceà és molt gros, però sempre hi ha un navegant que els hi passa pel damunt mentre estan dormint. Què passa? Despertem a la balena d'un cop, la balena es gira, fot un cop de cua i ens trenca el vaixell. Tinc més possibilitats d'això que no pas que m'ataqui una bèstia d'aquestes que fa dies que no m'he vist. Aquesta foto l'he posat per explicar-lo de banyar-se al mar, no pas perquè tingui por que m'ataqui alguna cosa. Pensava que algun diria per lo dels pirates i això, si heu vist tota la ruta que farem, no m'acostaré ni a terra ni per aquest lloc que n'hi hagin de pirates. O sigui, de perills, la veritat, por, fa més por anar amb moto que no anar a navegar, no? Bueno, a mi les motos també fa por. No, i és més perillós conduir que no sortir a navegar. No. Has comentat també que hi hauria una franja d'espai que no poden arribar que els helicòpters ni ningú, no? Bueno, en el viatge, entre els mig dels oceans i l'hemisferi sud, no arriba la benzina dels helicòpters de rescat i llavors no hi ha trànsit de mercants. Què vol dir això? Que si ja tinc un problema, allà m'hi quedaré. És a dir que el viatge s'ha d'anar tot ja vandalitzat per tenir-ho tot i si tinc problemes està a punt per si n'hi ha de problemes. No haig de dependre de ningú. I després que jo no estic en regata. El fet de no estar en regata, per exemple, al Cabo de Hornos, la part, entre cometes, més perillós del viatge, jo m'aniré acostant. A la ràdio posaré la Ràdio Xile. Si a Ràdio Xile estan dient que hi ha un front antàrtic que està pujant, jo, al mig de l'oceà, pararé el vaixell, reposaré, em curaré, menjaré bé, sigui un dia, siguin 3, sigui una setmana, és igual. Com que anem a menjar de sobres, jo m'estaré allà esperant. Quan a la ràdio diguin que ja ha passat al front, posaré les veles i faré el camp. Doncs diguem-ne que és atenuar els riscos de la navegació. Pots comunicar amb la ràdio amb algú? Com, perdoni? Pots comunicar amb la ràdio amb algú? Sí, al principi sí. Al principi sí. Ja és obligat per llei, dels equips que necessito, haig de donar ràdio que arribi des del mig de l'oceà a un continent i a l'altre continent, que sí que hi arriba. A partir d'aquí, el fet que puguin ronar per internet o no, ja ho veurem amb els equips que porto, perquè a banda d'això faré un tot de conferències als col·legis. Els col·legis ja m'han dit que quan jo estigui al mar, si hi ha l'opció de ronar amb mi, jo els he dit a tots que ja ho veurem. Depèn dels equips que porti i sobretot depèn d'on estigui del mar. Però en principi... Escolta, has parlat del període de son i com contemples les teves hores de dormir? Menys mal que hi ha algun que ho ha preguntat, perquè estava i dic, ostres, que raro que ningú ho pregunta. Que deies la balena i tot això que dormen, però tu què faràs? És fàcil. Quan un navega sol, es dorm cada 20 minuts. Què vol dir això? Cada 20? Sí. Què vol dir això? Dorms 20 minuts, et despertes, mires el vaixell, el rumb, l'horitzó, que estigui tot bé, et tornes a dormir, 20 minuts més, tornes a despertar i així. Què passa que feu tots així d'allò? És normal, dit així en fred és una bogeria, però us puc assegurar que qualsevol persona d'aquesta habitació, bueno, de la sala, al cap d'una setmana de navegar així, després ja va sol, perquè el cos s'acostuma. Jo com que ja ho he fet abans també, bueno, diguem-ne que estic una mica entrenat, però qualsevol ho faria això. I no és tan exagerat com sembla. I tu tens previst no fer costa, no? No. Però si arribés un moment que pots agafar una grip, no? Home. Llavors contemples arribar a costa i... Només hi ha dues opcions amb això. Si jo m'he fet mal, després si crearé a costa i això, o si trencat el vaixell. Hi haurà un cos dalt al vaixell que sí que duré recanvis, però per exemple si trenco els pals, no diré res, ja hauré d'anar a terra. Però sí que el que no penso fer serà encegar-me a fer el viatge, sigui com sigui, i el rems. No, això no ho faig. Molt bé. I t'ho subvencionen aquestes entitats? No. Sí, el que farem és... Bueno, el que no puc dir en teoria, que és una mica secret d'això, la càrrega del vaixell, portarem 4 caixes de vi, d'un vi una mica especial i això, llavors el subestarem i la repartició dels diners seran 3/4 parts per les ONGs i l'altra 1/4 part pels refugis animals. Si ho fas a nivell personal,
particular totalment, diríem. La veritat, sempre explico que això no ho faig jo, que ho fa el vaixell. I ningú ho entén. El vaixell en particular. I no sé per què. Sí, però tot això ho fa el vaixell. És el vaixell qui du les caixes de vi i no. Jo el que passa, la resposta a la teva pregunta, és el sentit del meu viatge. Jo des dels 18 anys començaré a assumir, però des del principi que vaig dir que havia de servir per alguna cosa. Durant tots aquests anys i els anys de restauració i tal, m'he anat afinant i al final el sentit del viatge és perquè serveixi per una cosa, però un efecte real. Perquè una cosa és explicar del viatge, hi haurà un llibre del viatge, hi ha algun que en el llibre expliqui com està el món i els oceans que estan bruts de plàstic i tot això, però els diners que entregues a aquesta gent, l'efecte és real. A més, no us podeu ni imaginar què fan 100 euros en venes a un hospital de l'Àfrica. No us podeu ni imaginar. És per això. La majoria de gent, bueno, jo el meu sentit és aquest, perquè la part de navegació i la part del viatge en si, el somni de la meva vida, això és per mi, no? Això seré jo qui estarà allà. Jo compartiré amb el vídeo i amb el llibre i tot això. Però la finalitat de la viatge era aquesta, que servís com a cosa. Aquesta és la pregunta del millor. Aviam, el destí del vaixell. Quan... Perdó. Hi ha un problema amb això. Posar tots els talvis d'una persona amb algú a flota no és una bona idea. Ho ha sigut, però bueno. Després, quan arribi a casa, ja veurem si sóc capaç o no de prendre amb el vaixell. I si me'l venc, estic convençut que després em permetrà fer altre tipus de coses. No de navegar, però sí al vaixell. No sé si seré capaç o no de vendre-me'l, però ho deixaré firmat abans de sortir. Sí, i li diré a l'Alberto sí, que m'obligui, si no puc. Sí, perquè és que amb els vaixells hi ha un problema, que és que la gent s'hi ha de casar. Per tenir un vaixell t'hi has de casar. Jo fa 10 anys que em vaig casar amb l'Augusta, quan torni em vull divorciar. Ja tindré prou. Tot el viatge, com no hi ha un mòbil o un tema de comunicació? Sí, en principi sí. El vaixell sí. Telèfon o... Són telèfons que van via internet, per satèl·lit, però són dels equips que jo no necessito per anar a navegar i que generalment o me'ls deixen o algú me'ls haurà de posar. Per exemple, hi ha un dels diaris que em va dir, els diaris importants d'Espanya, que em va dir que estaven interessats, mentre jo estigui fent el viatge, d'enviar e-mails al diari, perquè sortia una vegada al mes, una vegada així, i els vaig dir que encantat, sempre i quan que em posessin els equips de navegar, per fer-ho. El periodista em va dir, però tu això que no ho duràs. Jo vaig dir, no, però jo per sortir a navegar, jo no ho necessito això. A més, alguna emergència, perquè igual... No, perquè igual estaria al mig de l'oceà, tindria un mal dia i trucaria a la meva mare. I llavors com a marino quedaria fatal. O sigui que, per si de cas, aquestes coses no... Igualment tampoc vull que em truqui la mare. No tens que sou. A més, sé d'un noi que li va passar, jo vaig sentir-ho per la ràdio al mig de l'oceà, i aquí tots comprendreu que seria molt estrany, jo estic al mig de l'oceà, per anar a la meva mare, i com totes les mares, com ho tinc, que digui que ja menges, que ja dorms, ja això. No. De fet, hi ha una altra cosa, ara que dic això, ja està. Una pregunta. Per internet podem trobar el teu seguiment per on passes? Sí. Tu la pàgina web? Sí, veiem l'últim això. El que passa és que, per exemple, els regatistes, quan fan la volta al món, van a un equip satellitari que marca les 24 hores del dia on està el vaixell. Nosaltres no ho farem així. Jo duré un equip i seré jo que avisarà per les etapes quan hi passi. Per exemple, quan arribi a l'estret, ja avisaré que estic a l'estret. Quan arribi a Canàries, diré que estic a Canàries. Per què no duré aquest equip que marca les 24 hores del dia? Perquè això és un equip que es pot quedar sense corrent, pot tenir un cop, puc tenir un dia mala mar i que això voli, i el primer dia que això no piti, la meva família es pensarà que m'he enfonsat i no vull que passi. O sigui que seré jo qui vagi marcant les rutes.
Bueno, igual te l'han preguntat ja, però faràs escala en diversos llocs? No, el viaje sin parar. Sí, es la idea. Si fuera este viaje parando y tal, ya iría con una novia. No es el caso. Sí. ¿Algo més? No? Bueno, ja que ningú pregunta ja ho explicaré jo. Bueno, quan acabi aquesta aventura em diu explicar una altra vegada amb la que te comprarem. Sí, després serà millor perquè hi haurà el vídeo. No? Això sí, ja posarem les imatges que jo no estigui bé, però aquestes no sortiran a la pel·lícula. No. Bueno, ja per acabar, m'hem preguntat pel tipus de veles que durava el vaixell. Aquest tipus de veles són veles cangrees, que es diuen en català, són veles de les antigues. Aquestes veles fa més de 150 anys que es van inventar. Aquestes veles no corren tant com les modernes. Jo vaig amb aquestes veles perquè són les veles amb les que vaig començar a navegar a la feina i em vaig enamorar. A més, canvia tot, canvia la manera de navegar, no es corre ni res, és una altra història. I el que explico és que, bueno, vaig amb aquestes veles perquè la meva mare em va dir que sí que em deixava fer el viatge però que no corrés. Llavors he posat aquestes veles per no córrer. Vols enviar imatges? Per enviar les imatges serà el mateix que si puc enviar e-mails. Amb el mateix equip es poden enviar les imatges. Pots enviar imatges, o sigui, directe? Sí. A més, estic convençut que el director del projecte em farà una llista amb totes les coses que haig d'enviar cada setmana, cada mes i cada dia. Hi haurà alguna web, no? A la mateixa web. Sí, a la mateixa web? I a la mateixa web hi haurà on estic i llavors les imatges i tal. Probablement, abans de sortir, farem una nota. Si en algun moment de la navegació en Jordi no envia cap missatge durant 15 dies, paciència, que ja avisau, que ja allà. No té cap res, o sigui... Los nuevos? Els vaixells porten algun tipus de radiobalisa per si s'enfonsés, avisar? Sí, és un dels equips que estan obligats a dur. La radiobalisa setatantària, ell és un equip que és automàtic i manual. És a dir, jo puc enfonsar-me. Ai, la fusta més. Jo em puc enfonsar, llavors vaig a la balsa amb la radiobalisa i l'activo jo. Però, si tinc la desgràcia d'estar dins del vaixell, un mercant em passi pel damunt del cap i em trenqui el barco, la mateixa radiobalisa té un sistema que s'activa allà sola. El problema és on estigui jo. Si estic arran de la costa, o una mica a prop, estic caminant a buscar, i si no, em quedaré allà. Però no passarà res, perquè tinc una balsa salvavides, llavors tinc una altra motxilla a part per si m'enfonso, amb menjar de més i amb aigua de més. És a dir, que si en algun moment d'aquest viatge una balena enfadada o un mercant, no crec que jo m'hagi despistat, però sí que podria ser que un dia a mala mar, de nit, amb boira, que no ho vegi. De les dues maneres, si em quedo sense vaixell, no passa res. Vaig a la balsa i ja m'he de buscar. Molt bé. Doncs envia't un missatge. Venim a buscar. Molt bé. Fantàstic. Molt bé, moltes gràcies Jordi, ha sigut apassionant, no? I ara doncs a Navago, ja sense perdre més temps, continuem amb la teva explicació. Bueno, hola, bon dia a tothom. No he portat imatges. De fet, bueno, m'han convidat i no sé, jo no porto res preparat, amb la qual anirà sortint una mica el que pensi que pot ser interessant i sobretot les preguntes que vosaltres podeu fer i jo pugui respondre. Bueno, en principi, per què estic aquí? Estic aquí perquè soc terapeuta de les trastorns de la fluïdesa de la parla, porto 28 anys treballant-hi i al llarg d'aquests 28 anys he conegut moltes persones que m'han ajudat molt en el procés d'aprenentatge i sobretot el que m'ha donat és un coneixement, a part de la formació, que evidentment has de fer,
del trastorn i de com aquest trastorn nosaltres el podem anar superant. Una de les coses que hem vist al llarg d'aquest any, d'aquests anys, és que si nosaltres fem la intervenció en els primers moments en què apareixen les disfluències en el nen, hi ha entre un 97 i un 100% de probabilitats que aquestes disfluències desapareixin. El tartamudeig és un trastorn del ritme de la parla, és un trastorn que és crònic, amb el qual no hi ha ni tractaments màgics, ni que la gent digui, bueno, jo puc curar el tartamudeig, això no existeix, com a definició és algo crònic. Però nosaltres sí que podem ensenyar és a la persona a disminuir les disfluències, el tartamudeig, de manera que sigui el més assemblat a la seva parla fluida. En el tractament dels adults s'ensenya això, de que no tothom té un 100% de paraules tartamudejades, sinó que hi ha un percentatge de paraules que tartamudeja. Aleshores, nosaltres li hem d'ensenyar com corregir aquestes disfluències. Però en els nens nosaltres ho podem prevenir, això. Primer, perquè el cervell és molt plàstic i sobretot si treballem abans dels 7 anys, en el primer moment que comencen a aparèixer les disfluències, que seria un dels signes d'alerta, quan un nen està fent repeticions, bloquejos, prolongacions, posa falques al parlar, si fa 3 mesos que ho està fent, això és un signe d'alerta i aquest nen té que ser vist per un professional. Si a més sabem que hi ha antecedents familiars, sí o sí aquest nen té que rebre algun tipus d'intervenció. No totes les intervencions, la intervenció d'un professional té que ser de tipus directe, és a dir, no sempre té que estar el nen en una consulta i rebre el tractament del professional. Pot haver-hi tractaments que siguin directes, que veiem amb un nen, que parlem amb els pares, amb els mestres, que aquells pares, aquells adults, els donem uns instruments perquè es converteixin en coterapeutes, facin el treball a casa i llavors puguin vindre a la consulta per supervisió. Per això sí que és molt important, la intervenció primerenca. Com detectem aquestes disfluències en el nen o qui serien les persones que ho tenen que detectar? Les persones que vetllen pel seu desenvolupament global serien els familiars, els mestres i els pediatres. La figura del pediatre és molt important. A mi m'agradaria... No vaig gravar una cosa pel col·legi de metges dirigida als pediatres i ells ho saben, la importància que tenen en el desenvolupament del nen i que la seva feina, si més no el pediatre, l'infermer de pediatria, que no és qüestió només de veure el calendari de vacunació, de que si el nen està medint el correcte, té un pes correcte, sinó que té que mirar també unes altres eines del desenvolupament. I una d'elles és el llenguatge. I que la frase que és petit, que ja li passarà, que ja creixerà, és que fa molts anys que està caducada, però que d'alguna manera encara s'està fent servir. Una altra de les coses que es preocupa és amb aquest nen que està fent disfluències, que la família sap que està fent disfluències, que el nen que fa disfluències sap que li costa parlar, una mica sigui la conspiració del silenci, no? Tots ho veiem, tots ho sabem, però ningú en parla. Ja li passarà, fem com que si nosaltres no li donem importància, per ell no serà important. I això no és veritat. El nen que s'encalla, sap que s'encalla, sap que té una dificultat i que l'hem d'ajudar. A partir d'aquí, no ho sé, ja no sé què més dir. Sí, podria dir moltes coses, però no sé si m'estic fent pesada, si us pot interessar. Llavors jo preferiria, si algú té alguna pregunta per fer, que sobre el que anéssim preguntant o el que anés sorgint, podem anar contestant. Com és que vas triar? La droga infantil. No la vaig triar, em va triar ella a mi.
va ser totalment casualitat. Jo soc psicòleg i havia estat visquent a fora, vaig tornar a Barcelona, vaig estar uns anys a fora i així, vaig tornar a Barcelona, doncs em van dir que hi havia un psicòleg que buscava algú per estar en la consulta i aquest psicòleg era el doctor Javier Sangorrín, que ha sigut el meu mestre, i llavors vaig començar a treballar amb ell, i un dia li vaig dir, oye Javier, es que aquí solamente vienen personas que tartamudean, ¿no? Diu, sí, es que vienen personas que tartamudean. Dic, però és que jo no sé, no? I llavors ella es havia format fora, em va començar a formar a mi, em va començar a donar molta informació i així, i em va agradar, no? Em va agradar no el tema tant del trastorn de la parla en si, sinó la persona que hi havia darrere de la persona que estava tartamudejant, no? I me'n recordo la meva primera pacient, jo llavors era molt jove, i a més m'impressionava molt perquè a vegades venia gent més gran que jo, i llavors això és una cosa que t'impressiona, no? Quan dius, jo què li explicaré a aquesta persona que és més gran? La meva primera pacient va ser una noia que tenia 17 anys en aquell moment, que no sortia de casa, havia deixat d'estudiar perquè no podia, amb el seu tartamudeig. I jo me'n recordo que jo li deia a en Javier, dic, és que no sé si l'estic ajudant, no? Perquè jo no li veia milloria. Però ella anava venint, a més era molt greu perquè venia 2 cops a la setmana a la consulta, i ella anava venint i anava dient, si vienes que l'estàs ajudant, però jo volia resultats immediats, no? I no els tenia. Fa 2 anys em vaig trobar aquesta noia a l'autobús, que em va conèixer ella, i està casada, té 2 nenes, i estava a la mar de feliç i contenta. Ella després va tornar a l'escola, va reprendre els seus estudis i així, no? Aleshores, a mi el que, ja et dic, va triar, la tartamudesa em va triar, i el que jo va ser triar va ser les persones, no? Després, una altra cosa que em va impressionar molt, i és també una vegada amb un altre pacient, que quan va marxar de la consulta, jo vaig començar a plorar, perquè era tan greu el patiment que tenia, ja no dic el seu tartamudeig, perquè a vegades sentim algú i diem, ui, s'encalla molt o s'encalla poc, si s'encalla molt és més greu. No és veritat. Moltes vegades la persona que exterioritza molt és molt més fàcil de poder-la ajudar que les persones que s'encallen menys, perquè les persones que s'encallen menys poden tindre una tartamudesa encoberta. Aleshores, fan molts recursos perquè no se'ls noti, però també és molt més difícil poder accedir per fer el tractament, no? I amb aquest noi tenia una tartamudesa molt exterioritzada, perquè era molt evident, molt intensa, amb molta duració, però sobretot era el seu patiment, no? I me'n recordo quan va marxar que vaig començar a plorar, i li deia, Javier, es que no puedo soportar el dolor de esta persona, no? I llavors ella em va dir, doncs imagina't, si a tu t'està fent sentir això, imagina't la quantitat de dolor que té amb ell, no? Llavors, jo quan dono un curs o així, sempre dic, podem tindre coneixements, perquè a vegades en els cursos jo explico el que faig i la gent em diu, és que no ho expliques tu. I jo explico tota la tècnica, no? Però clar, hi ha una part que és com connectes tu amb la persona i com connectes tu amb el trastorn, no? Llavors, això no s'aprèn a les escoles. I això és una cosa que porta estudis. També sempre dic, no podrem ajudar a tothom, no? Hi ha persones que sí la podràs ajudar i hi ha persones que o no empatitzen amb tu o tu no empatitzes, normalment no empatitzen més amb ells, no? Un dia la meva neta també em deia, tu t'estimes a tots els pacients? O tu et cauen bé tots els teus pacients? Dic, mira, no es tracta que et caiguin bé o no et caiguin bé, es tracta que tu es puguis ajudar. I això és el més important, no? Deixar a part els teus prejudicis, les teves opinions i connectar amb el dolor d'aquella persona, no? Llavors dir,
les eines que jo tinc, a tu et poden anar bé, perquè no sempre les meves eines van bé a tothom, no? A un li agradarà, un necessitarà fer un viatge en solitari per mar i una altra persona necessitarà fer una activitat que sigui molt del grup. Ha parlat de tartamudets infantil i entenc que a partir d'aquí hi ha persones que no tartamudeixen fins que són adultes, per exemple. O la persona adulta que tartamudeja ho ha fet sempre des de petit. O sorgeix així... Com sorgeix això? Sí, mira, el tartamudeig sol aparèixer entre els 2 anys i mig, 5 anys. I sol aparèixer coincidint amb quan el nen comença a fer ús de la paraula lligada, que és la frase. Quan el nen comença a parlar amb paraules sueltes, no se sol encallar. Aleshores, quan comença a estructurar les frases, és el nen que s'encallarà quan pot aparèixer. Dintre dels 2 anys i mig, 4 anys, hi ha un tipus de disfluència, que són repeticions, vacil·lacions, que es consideren disfluències evolutives. Però dintre d'aquestes disfluències hi ha unes altres que venen marcades per característiques diferents, que són disfluències que apunten cap a una tartamudesa. Llavors aquí és on nosaltres hem d'intervenir. El professional té que saber valorar si ens trobem dintre de les disfluències de tipus evolutiu, d'aprendre, perquè aprendre a parlar és molt complicat, o si estan en risc. Aleshores, les que estan en risc són aquestes que des del moment que apareixen estan presents en la parla del nen durant 3 mesos, si hi ha antecedents familiars, si veiem el nen que està preocupat o pateix, i també una cosa molt important és el patiment que té la família envers la parla d'aquest nen. Llavors aquí hem d'ajudar-se. Antecedent familiar vol dir coneixement genètic? Sí, està vist que serà una predisposició i que si hi ha antecedents familiars, aquestes disfluències és més probable que evolucionin, més probable, no vol dir que totes, que evolucionin cap a un tartamudeig. Aleshores, és important fer l'intervenció en aquests casos. Per tant, una persona adulta tartamuda ja ho és des de la infància. Sí. Aleshores, la diferència també d'aparició entre els 2 anys i mig o 5 anys també depèn molt del desenvolupament del llenguatge. Si el nen comença a parlar abans, doncs pot aparèixer més al principi. A vegades diuen, no, al principi no tartamudejava, va començar a tartamudejar als 5 anys. I dius, home, què ha passat en aquest període? No, però quan analitzes el llenguatge, en aquest període hi ha un retard de llenguatge. Llavors apareix quan hi ha més la construcció de les frases. Després també va per períodes, poden passar mesos en què quasi bé no s'encallin, no s'encallin gens i que després es tornin a encallar. De fet, una mica en el tractament en nens diem que si porten 6 mesos amb 0 disfluències podem pressuposar amb molta seguretat que s'ha remès a les disfluències. Però tenen que ser 0 disfluències. No allò de que, mira, ha semblat. No, si m'ha semblat és que hi ha alguna que està aquí latent. Si no hi ha més preguntes... Sí. Jo he sentit que el tartamudeig quan es canta no es produeix. Llavors, hi ha llengües com l'italià o l'argentí que són com més musicals que les nostres. Podríem dir que depèn de la llengua que es parli, depèn de la incidència del tartamudeig, això és universal. Sí, el tartamudeig és universal. De fet, hi ha una paraula en cada idioma que significa tartamudeig. A veure, és diferent. Nosaltres distingim entre cantar, llegir, parlar, una parla més espontània, una parla més dirigida. Per exemple, quan cantem, nosaltres no estem parlant, perquè no estem planificant. Nosaltres el que estem és fent un acte de memòria amb un text que ja sabem i que a més ens ve donat per la música, que ens dona una pauta i un ritme. Quan, per exemple, estan recitant, moltes vegades tampoc s'encallen. A més que el trastorn es vagi anant complicant i que les conductes d'angoixa, d'anticipació estiguin ja molt desenvolupades i pensi, és que hi ha una paraula que comença per tal lletra i que aquí és un punt d'inflexió,
si s'aprenen a la memòria tampoc se sol tartamudejar, perquè no estic planificant, no? Aleshores, per exemple, si dones un suport visual o fas un treball d'accés al vocabulari, a la ruta de lèxic i així, depèn de la paraula, es podran encallar més o menys. Si tu dones una imatge i fas una descripció que pot planificar i preparar-se, segurament s'encallarà molt menys, s'encalla molt menys, que quan tu li fas explicar l'argument d'una pel·lícula, d'un llibre o què has fet avui, que llavors tenen que totalment planificar. Llavors són diferents moments. Com és el tractament que es té amb un pacient o una persona tartamuda? M'han preguntat el tractament. Hi ha tractaments. No hi ha un tractament, hi ha diferents tractaments. Hi ha els tractaments, se separen molt clarament el tractament del nen i el tractament de l'adult. El tractament de l'adult és molt més complicat perquè hi ha el tema de les cognicions, que és com penso jo visc el meu paqueig, a nivell lingüístic, a nivell motor. A nivell motor seria, per exemple, hi ha persones que s'encallen i visiblement en els llavis i en els ulls veus molt que hi ha un trastorn, i en altres persones que no, perquè fan una condició o a nivell de diafragma o a nivell del coll, aleshores seria diferent. Després també, com a social, hi ha persones que són més retraigudes i socialment intenten tapar-ho més i hi ha molt poca relació, hi ha persona que és extrovertida i no hi ha afectació social. Aleshores, depenent d'això, fas un tipus de tractament o un altre amb l'adult. I amb el nen, bàsicament, hi ha dos tipus de tractament, que seria el DIPCOM o el de demandes i capacitats. Són diferents tipus d'intervenció. Una és una intervenció més a nivell de reforços i l'altra és una intervenció més a modificació de l'entorn i modificació de la parla. Llavors, una mica no hi ha un tractament, sinó que has de buscar el tractament depenent de la personalitat del nen o de l'adult que tinguis. I llavors oferim un ventall, aviam que se sent més còmode, en el cas dels nens els pares també se senten més còmodes i que és més efectiu. I la base és la inseguretat de la persona? No, si parlem de tartamudesa no és inseguretat. La inseguretat és una conseqüència. El desencadenant? No. Són fallos de coordinació en el moment que el nen està aprenent a parlar. Aleshores, tampoc la tartamudesa ni la causa l'ambient, ni la causen els pares, ni està causat per una lateralitat contrariada, perquè m'han obligat a escriure amb la mà dreta i jo era esquerrà, ni per càstigs, ni per trauma. Podrien ser que apareguessin disfluències, però no seria tartamudesa. Llavors aquí seria... Això seria una qüestió de diagnòstic, de saber diferenciar un trastorn de l'altre. També soc logopeda, llavors, amb la meva evolució amb el doctor Sangorrill, va haver-hi un moment que vaig pensar, home, a mi m'agradaria conèixer una mica més, el tema del llenguatge, el tema de la parla, i llavors vaig fer logopèdia. Podria dir que hauria d'anar lligat ser logopeda i ser psicòleg, o no, si es complementen molt bé, o independentment també funciona? Per tractar això, Jo penso que com més formació no puc ser objectiva amb la resposta, perquè jo ja parteixo de les dues formacions. Jo crec que les carreres el que et donen és una informació i que tu amb aquesta informació has de formar-te i sobretot has de ser molt empàtic.
no? Has de ser empàtic, has de sortir, has de poder treballar de forma coordinada, has de saber derivar, no? En el moment en què dius fins aquí he arribat jo, no? Jo no puc més perquè el pacient ja s'ha cansat de mi i jo ja no sé fer més. Llavors, mira, no? I s'ha de treballar amb equip. Jo crec que el més important, o almenys la feina que nosaltres fem des del nostre centre, és sempre treballar amb equip amb altres professionals, sobretot amb els pares, les escoles i altres professionals que no cal que siguin dintre de la medicina, no? Però penso que és molt important i buscar tècniques complementàries. Ara, per exemple, estem fent el projecte amb els adults i el mindfulness, una mica perquè el problema que ens trobem és que dintre de la consulta tu a una persona li pots ensenyar les tècniques, ho sap fer molt bé, però com generalitza això que li has ensenyat a la seva vida, perquè dintre de l'espai terapèutic arriba un moment que un se sent més còmode, però clar, la vida no passa allà. Aleshores, li has d'ensenyar algunes eines perquè els ulls i les orelles de les altres persones a mi no em facin tartamudejar. Llavors, doncs, és una mica l'estar pendent de mi, de la meva parla, de què estic fent jo i no del que estan pensant o esperant els altres. Llavors, aquesta consciència és el que, perquè ara estem en un projecte per posteriors resultats i estudis, no? I aleshores és important això, sempre anar integrant, anar-te formant. Ho preguntava perquè hi ha carreres que es donen per fet, que ser economista també... Hi ha carreres de doble licenciatura, com es deia abans, i ara també amb el nou sistema. No sé si en aquest cas seria un d'aquests casos, no? Ser logopeda o voler ser psicòleg té l'especialitat de tirar també cap a dificultats de llenguatge o disfuncions de llenguatge, com ho veu. No sé si anava lligat o s'ha de ser acumulació de coneixements, no? Diria, que no vingui donat pel propi sistema educatiu. Clar, és que com que això va variant tant, per exemple, quan em vaig llicenciar, la meva carrera de 5 anys, jo vaig agafar una especialitat i no existia la logopèdia. Aleshores, doncs, dintre de... Jo vaig rebre molta formació de llenguatge, de parla dintre de la meva promoció, no? I després va sortir la logopèdia i tal, i llavors, doncs, vaig fer prou. Hi ha molta cosa que ja la tenies. Clar, ara, amb el sistema actual, no sé, potser canviarà, no? Bé, moltes gràcies, Anna. La part final és la més pesada de totes. No estaré més de 5 o 8 minutets perquè ja estem quasi bé fora l'hora. Us parlaré molt breument de lo que fem dins de l'associació i per a què la vam fer. Primer de tot, abans de parlar de l'associació, una petita reflexió. Vàrem fer l'associació per conscienciar en la societat, per normalitzar la tartamudesa dins de la societat, perquè és una gran desconeguda, la tartamudesa dins d'un 99,9% de la població, diria jo. I el fet està actualment en aquesta sala. Nosaltres hem enviat aquesta xerrada, aquest col·loqui, el dia 22 d'octubre, a infinitat de mitjans de comunicació, infinitat, premsa, ràdio, televisió. Com podeu veure, a no ser que hi hagi algú camuflat, no n'hi ha ni un. Per tant, aquest és el motiu d'haver creat l'associació. Els mitjans de comunicació no és més que un reflexe de la societat. La societat veu la tartamudesa com... És que ni saben el que és la tartamudesa, aquí està el problema. Ni saben el que és.
Per tant, com que no saben el que és, no hi ha aquesta sensibilitat de per què s'ha creat una associació de persones amb tartamudesa, quina finalitat pot ter. No hi ha la consciència de que pugui ser útil per alguna cosa. I per això l'hem creat, per a fer el màxim difusió. Sí que és cert que ens van telefonar 3 mitjans, 3, van dir que no tenien temps per a poder venir, em van fer una entrevista de 4 o 5 minuts per al telèfon, que ja és molt, i suposo que a partir de demà ja en farem difusió a la pàgina web d'ADCAT. També avui hem enviat una carta al director, a uns 10 o 12 diaris, després mirarem amb qui ens l'ha publicada, una carta d'una sòcia que es diu Gemma, que és una carta realment deliciosa, el mateix que la que vam enviar l'any passat, que ens la va fer el soci Jordi Sacasas, que estan aquí entre nosaltres. Tenim la sort que dins dels socis tenim una gent fantàstica, però fantàstica. I la carta d'aquest any també toca la fibra sensible. I a més, Gemma és una soprano professional, que abans, em sembla que has sigut tu que has parlat del tema del cant, doncs és una soprano professional que canta meravellosament bé, naturalment sense tartamudejar ni la més mínima cosa, i parlant tartamudejar. O sigui, és aquest el motiu que hem decidit que la carta la fes ella per explicar la seva experiència. La setmana que ve també la posarem a la pàgina web i la podreu llegir tots els que vulgueu. Quan vam crear l'associació, que és relativament jove, la vam crear el 2012, la vam crear perquè aquí a Catalunya hi havia un buit en quant a que persones que tartamudegen es poguessin reunir, es poguessin trobar en un espai i poguessin fer diferents activitats, sobretot parlar entre nosaltres, ja que la majoria de vegades una persona que tartamudeja sempre ens hem cregut que érem els únics al món que tartamudejàvem, no ens havíem trobat mai amb una altra persona, com a molt una, com a molt, i quan la gent veu que hi ha una associació de la tartamudesa, primer li sobta. I quan es posen en contacte amb nosaltres i assisteixen als grups d'autoajuda, que en tenim 2, una a Barcelona i una a Lleida, doncs els hi va molt bé parlar. Perquè encara que tartamudegem ens agrada parlar, i molt. Encara que sigui tartamudejant. I el fet de parlar i d'explicar el que no hem explicat ni als pares, ni a la parella, ni als amics, per por, per vergonya, per qualsevol cosa, és molt emocionant. L'altre motiu que vam crear al CAT és el d'oferir cursos amb els socis que vulguin millorar la seva vida, no la seva tartamudesa, sinó la seva vida, ja que millorant la seva vida indirectament es millora la parla. Moltes de les coses que fem, doncs, fem cursos de coaching, de mindfulness, tallers de Crown, que després en parlarem una miqueta, cursos de creixement personal, també fem xerrades a escoles, instituts. Quan fem xerrades a escoles, a part d'informar amb els mestres, també ho enfoquem amb els mateixos infants amb el bullying escolar relacionat amb la parla, ja que, com qualsevol bullying, amb la parla també hi és. Molts dels que estem aquí ho hem patit quan érem nens. I els nens són els més cruels. Els nens són els més cruels. I qualsevol diferència d'un altre nen, doncs, ja van directament cap a aquesta diferència. Fem conjuntament assessorament sobre l'assetjament escolar i també laboral.
i també laboral, perquè també hi ha bullying laboral associat amb la paga. També donem informació sobre com treure el certificat de discapacitat per a tartamudesa, ja que, per si no ho saben, doncs també hi és. Encara que hi és, però no com hi hauria de ser-hi. Les lleis estan fetes com estan fetes i legalment, només per la tartamudesa, si qualsevol persona va treure el certificat només aportant informes logopèdics exclusivament, per molt greu que sigui la tartamudesa, encara que sigui mut, quasi bé que no pugui pagar, per llei només es dona el 18% de discapacitat. El 18%, com el mínim per a poder tindre qualsevol avantatge és el 33%. Sí, per tartamudesa sola, el 18%. I ens obliguen, no a mentir, perquè no mentim, però no hauria de ser així, ens obliguen a complementar l'aportació d'informes logopèdics amb informes psicològics, amb informes psiquiàtrics, amb informes de qualsevol altra patologia que pugui tindre la persona, encara que no tingui res a veure amb la paga, problemes de la vista, d'oïda, de d'espatlla, qualsevol altra cosa, perquè tots els informes van sumant punts. I com que per la tartamudesa sol no arribem, doncs hem de mirar d'aportar, sumant dels 18 fins al 33% quants més informes possibles, si no, no el donen. I això és una cosa que hi estem lluitant perquè només per tartamudejar directament donin el 33% directament, perquè no necessitem informes psicològics, perquè psicològicament estem la mar de bé. Per tant, és una de les incoherències d'aquesta societat. També tenim un llistat de professionals d'àmbit de tot Catalunya i a part dels grups d'autoajuda i de més, dins de l'associació veurem que la gent no ens trobem només quan hi hagi grup d'autoajuda, sinó que veurem que l'associació tingui també un caire social. Periòdicament també ens trobem fora del grup d'autoajuda per a fer dinars, sopars i afavorir la relació entre nosaltres mateixos i que no ens veiem les cares només quan estem dins d'un grup d'autoajuda, sinó quan estem a fora a sopar, quan anem a qualsevol punt de Catalunya per a visitar qualsevol població. Per exemple, el 15 d'agost passat vam fer una jornada fantàstica a la platja de la Fosca de Palamós i fem activitats d'aquest tipus també per relacionar-nos i amb totes aquestes sortides aprofitem per fer difusió de la societat amb la població on ens trobem. Com vam estar a Palamós, gràcies a la Pilar, que està aquí, que és la secretària de l'associació, doncs vam contactar amb l'Ajuntament de Palamós i amb el Museu de la Pesca de Palamós i vam fer una visita cultural al Museu de la Pesca, vam sortir amb Ràdio Palamós i vam fer difusió de l'associació. Doncs tot és anar fent difusió de la nostra associació i que ens coneguin quantes més persones millor. De moment res més, com que ja som les 12:30. Aquí fora, quan sortirem ara, si en cas ara segur té qualsevol pregunta, doncs me la pot fer. Quan sortim aquí fora, primer tenim, quan sortiu a l'esquerra, la taula d'Arcat, on teniu caramels d'Arcat, que els podeu agafar. També, clar, és el més important, tenim d'endolçar la vida. Que prou salada que és a vegades, la tem d'endolçar. Tenim també diferents productes de merchandising per ajudar a subvencionar totes les activitats que fem. Si voleu, tenim unes butlletes d'un sorteig que fem cada any per la rifa de Nadal, que són a 3 euros cada una, i sortegem un creuer per a 2 persones durant una setmana,
i el que no vulgui un creuer o perquè es maregi o perquè no vulgui viatjar, hi ha l'opció que podem donar els diners en metàl·lic, que són 850 euros. Es pot escollir les dues vessants. Encara que el dels diners en metàl·lic no està imprès amb la butlleta perquè legalment no es pot imprimir, però ho diem perquè ho podem fer així. També tenim a la venda samarretes com les que puc jo, d'Arcat, a 10 euros cada una, i hi ha pisos USB, pendrive, amb el logo d'Arcat, de 8 gigas, també a 10 euros cada una. I finalment, que no se m'oblida, Conxita, que és el més important, per aquí, un dels projectes que farem a inicis de l'any que ve, relacionat amb lo de la música, és aquest projecte que es diu Hablemos Cantando. Aquí tenim amb la Conxita Benz, que és musicoterapeuta, i que hem engegat aquesta petita representació musical de bandes sonores i que l'estem financiant amb el micromecenatge, amb la plataforma Betcami. Els que no coneixeu el que és, sabeu que és una plataforma d'internet en què el pressupost, és el que veieu a la dreta en color negre, esperem que algun dia estigui de color vermell, de 2.000 euros, que és el pressupost que nosaltres tenim. La representació la farem en aquesta mateixa casa, amb el saló d'actes que hi ha a la segona planta, i es poden fer diferents aportacions, des de 10 euros fins a 200 euros. Cada persona que fa qualsevol aportació es converteix en mecenes del projecte. I convertint-se en mecenes del projecte, doncs té diferents recompenses, que això està quan entreu a la pàgina, amb el Google només posant Betcami Hablemos Cantando surt en la primera posició. Ho he comprovat ara perquè fins avui no ho havia fet mai i surt la primera. Si aneu baixant ja posa aportacions al projecte des de 10 euros i posa les contraprestacions que rep aquesta persona. Esclar, amb 10 euros és l'única aportació que no podem donar res, perquè amb 10 euros, per poc que podem donar, ja hem gastat d'aquests 10 euros. Amb 10 euros doncs, hi ha l'assistència al assaig general. Després, aportant 20 euros, ja donem una butlleta del sorteig i una altra butlleta que sortejarem una tablet que té un valor de 100 euros. I així es poden aportar 40 euros, 50, quan més alt és l'import que la persona aporta, més contraprestacions rep, es grava en concordància amb el que la persona aporta. I l'última, que és la de 200 euros, que la màxima, de moment no en tenim cap, esperem que almenys un surti, doncs hi ha 15 butlletes del sorteig, ja sabeu que són a 3 euros cada una, 15 butlletes del sorteig, 15 butlletes del sorteig de la tablet i 6 USB d'Arcat, que són a 10 euros cada un, o sigui, hi ha una aportació que rep quasi bé de la meitat de lo que la persona aporta, i aquí està el començament, i la invitació al sopar o dinar que fem cada any d'Arcat per a Nadal. També està convidat amb aquest àpat. Actualment tenim 8 persones mecenes que en total han fet l'aportació de 190 euros. El projecte és un temps límit, no és un projecte indefinit. Ens donen 39 dies per aconseguir els 2.000 euros, ens queden 24 dies. Cal dir que si arriben el praç, s'acaba el praç, i dels 2.000 euros potser tenim 1.900, doncs el projecte no es durà a terme i les persones no aportaran aquesta quantitat. Encara que la persona entri, es demana el número de compte, però la plataforma que Betcami no ho carrega a la compte fins que no ha caducat el praç i se sap que s'han aconseguit els 2.000 euros. O sigui, fins d'aquí 24 dies, les persones que aporten no sabran si ho aportaran o no.
i em sembla que ja està. I tenim la Sara, un fem el grup d'autoajuda, amb un assaig amb la Conxita. Cal dir que els assajos ja els hem començat. Tenim la fe i l'esperança que arribarem als 2.000 euros. Us agrairem que un cop tingueu aquest enllaç, que repeteixo, només entrant a la pàgina de Quedebugre i posant Betcami, Habremos Cantando, si envieu l'enllaç a tots els vostres contactes, com si fos una cadena piramidal, encara que cadascú només aporti 10 euros, que 10 euros no és res, només amb 200 persones ja tenim aconseguits els 2.000 euros. I 200 persones tampoc és tant. Si ho fan moltes persones, esclar. Si una persona ho envia a 10, bueno, cadascú pot tenir més que 10 contactes, en pot tenir 50. D'aquests 50 només en portin 10, doncs 10 un altre, i aquests 50 ho envien amb 50 més. Quanta més difusió es faci, més possibilitat hi ha de poder aconseguir els 2.000 euros. I quan s'acabi farem un muntatge en vídeo i també, si un cas, si ho vols parlar-ho breument, farem també un petit estudi de la relació que té de que cantant no és tartamudejar. Si vols, breument, perquè ja estem també fora d'hora. També és una petita explicació perquè no es pensin que només anem a cantar perquè sí, no? Jo soc musicoterapeuta, soc pianista, concertista, etc. I treballo molt a través de la música, estic treballant a l'associació de Parkinson, amb Alzheimer, i llavors, sobretot amb aquestes persones, també la qüestió de la parla, no? I tot l'aspecte. Llavors em va fer molta il·lusió conèixer també a través del senyor Boronat, que ella va fer els llibres que tinc escrits sobre l'Alzheimer i sobre la importància de la música en l'ensenyança, perquè considero que la música és bàsica i és una altra forma d'entendre la música per fer persones i veure les emocions i ensenyar la música per fer estimar la música. Llavors, clar, això que diuen, el cantant no es tartamudeja, això hi ha molts estudis científics, perquè el cant agafa una part del cervell, l'altra part, diguem-ne, de la parla, i llavors a través de la música, com que tenim, la música dona uns espais rítmics, dona unes seqüències, prevé el que vindrà, això fa que es pensi d'una altra manera que quan es fa. Llavors, en aquesta manera, en aquest treball que faig a través d'aquest concert, serà, o sigui, els dona més espais, o sigui, anem treballant el que és la veu, el que és la parla, o sigui, un treball paral·lel a la logopèdia, però tant, es fa molta cosa, pujar l'autoestima, treure les pors, agafar decisions, la música et dona un ventall de coses que et permet fer moltíssimes coses que fora d'ella no ho podries fer, També tocaran instruments, perquè és molt important relacionar-se amb els instruments. Si no se sap música, doncs millor, perquè llavors ja no està supeditat amb el lloc de la música, perquè és una altra cosa de la música. O sigui, ens valem de la música per aconseguir això, Llavors, farem un musical, perquè en el musical, que ells intervinguin, en el qual anirem explicant. Una part serà música de tot el món, per unificar, tal com han estat malament, fem com una crida al món i a través de la música ajuntem totes les cultures, i llavors cada un anirà explicant cada cançó per què s'ha fet, perquè parli també, o sigui, treure aquesta por a l'escenari, agafar autoestima, agafar seguretat en si mateix, farem moviment, llavors interpretarem les cançons, que ja us ensenyo, interpretar, a dir, com si féssim teatre, i després també fem una altra part que és la música de cine. Llavors amb la música de cine agafarem uns temes que ja tinc triats, cada tema he estat pensant el per què, o sigui no estan agafats a voleo, sinó que el que pretenen cada cançó, quins objectius hi ha, que és el principal, I llavors en aquesta també estic buscant músics professionals, que ja m'han dit molts que sí, que vindran a tocar amb vosaltres, i fer una gran promoció del que és la tartamudesa, de que la gent coneixi el públic, o sigui, les persones, que és el que tu dius, això us puc assegurar, que passa amb la tartamudesa, passa amb el Parkinson, passa amb tot. I això que no venen als mitjans de comunicació, jo com que soc molt franca
i ja tinc una edat que ho prometo dir tot, quan dono un concert, faig coses d'aquestes, doncs vaig dient, no? Les coses com són. I sembla mentida. I m'he trobat a la societat, de vegades dius, vinguin a tal, és que nosaltres volem anar a divertir-nos, no volem... O sigui, la gent no ve perquè vol fugir de la realitat. I és així. O sigui, i els mitjans de comunicació van on els interessa i llavors no diuen que sí, però passa. Però jo us asseguro que el dia del concert es fa, allà vindran els mitjans de comunicació, perquè farem mans i mànigues i allà farem una parla que es quedaran tots de pasta de moniato. O sigui que us demano que per favor feu, jo també tot el que pugui tots perquè es pugui fer aquest concert, que a part de ser un concert molt bonic, serà una lliçó per la gent, que vegin de què som capaços i de que vegin el que és la tartamudesa i vosaltres molt orgullosos de parlar així i que la gent us escolti i que us valori per el que sou, perquè jo, igual que la doctora, jo amb la musicoteràpia hi he après tant i de veritat que tots els pacients per mi són els meus catedràtics i hi ha coses que no les aprens als llibres sinó que les aprens a la vida a vida, i ja dic, estic orgullosa de fer tot això i de poder-vos ajudar i de que anem tots endavant. Gràcies a tots. Bé, doncs si algú té alguna pregunta, alguna curiositat, alguna queixa també, qualsevol cosa. Bé, doncs quan sortim aquí ja veig aquí totes les taules a punt, la Pilar i el Toni han fet una bona feina. A la paret al fons de tot teniu el vi que veurem és gentilesa, ens seran cedit, financiat el monestir de Santa Maria de Bellpuig de les Avellanes, ja que jo treballo amb aquest monestir i ADCAT i el monestir fem moltes col·laboracions conjuntament. Molts dels cursos que hem fet ADCAT els hem fet a les instal·lacions del mateix monestir, ja que és un monestir que és actualment hostatgeria monàstica i es fan cursos, tallers de qualsevol cosa i nosaltres hi hem fet diferents activitats. El vi és gentilesa del monestir, ja veu el vorapan allí, i al costat també hi ha unes altres ampolles de vi, ja que aquest any, justament el dissabte que ve, el qui vulgui, doncs, fem la clausura dels 850... No és la clausura, no. El dissabte que ve es fa la inauguració de la restauració del claustre del monestir, perquè ha estat un any tancat i restaurada, perquè estava realment desastrós. I el dissabte que ve es fa la inauguració de la restauració i amb tot aquest any és el 850è aniversari de la construcció del monestir. I han fet un vi, en el mateix monestir hi ha vinyes i el vi encapsat és un vi que el teniu a la venda, és una edició especial limitada del 850è aniversari. Són a 15 euros cada botella. Si voleu, en podeu comprar alguna, ja que el monestir ens ha cedit el vi que veurem ara, si voleu el teniu allí. Repeteixo, és una edició limitada. Doncs molt bé, moltes gràcies per la vostra assistència i fins una altra. Què hi ha darrere d'un silenci? Paraules que no poden sortir. Timidesa, por, indecisió. O algú que necessita ajuda. A l'Associació de la Tartamudesa de Catalunya fem camí cap a una vida plena, compartint experiències i activitats. Et volem conèixer. Contacta amb adcat.org. 22 d'octubre, Dia Internacional del Coneixement de la Tartamudesa.
Què hi ha darrere d'un silenci? Paraules que no poden sortir. Timidesa, por, indecisió. O algú que necessita ajuda? A l'Associació de la Tartamudesa de Catalunya fem camí cap a una vida plena, compartint experiències i activitats. Et volem conèixer. Contacta amb atcat.org. 22 d'octubre, Dia Internacional del Coneixement de la Tartamudesa. Què hi ha darrere d'un silenci? Paraules que no poden sortir. Timidesa, por, indecisió. O algú que necessita ajuda? A l'Associació de la Tartamudesa de Catalunya fem camí cap a una vida plena, compartint experiències i activitats. Et volem conèixer. Contacta amb atcat.org. 22 d'octubre, Dia Internacional del Coneixement de la Tartamudesa.